Quan em contorsiono és sempre cap al costat dolorós, l'espona del llit on esclaten les bombes, l'espona del llit on em declaro les guerres. No hi ha armistici per al meu Vietnam intransferible. Soc la tercera guerra mundial de mi mateixa, vinc vestida de 30 primaveres i duc una rialla fina com l'agulla d'una gramola. Per principis ètics, mai no reflecteixo la llum. Soc sempre el centre neuràlgic del terratrèmol. Soc perfecta i immutable com la idea platònica de la corrupció. M'aboco a la finestra amb la fragilitat de tots els meus ossos cristal·lins i ballo la dansa més furienta amb sabates de taló. Per principis ètics, només consumeixo drogues geomètricament violentes. Soc la vella reina més cruenta i riallera i se'm rendeixen els peus als exèrcits més submisos. Sé posar la cara més dolça quan em claves les ungles. La sang és el meu medi natural. Bombejo amb dificultat el meu cor desgastat. La meva fi serà un vers redemptor, una rialla de ferro, una recta blanca i llarga fins a les parets de l'horitzó. Habito un cos cansat i rebregat. Habito una bellesa inútil i quasi sempre inoportuna. Jo et maleeixo, bellesa meva. Tinc per tot record les parets blanques d'un hospital que no conec, però que cada nit em tresca per l'esquena. M'alimento d'històries no viscudes i avanço lentament pels meus aiguamolls salvatges. Al capdavall, la meva fi no serà tan sobtada. Continuo aquí dreta, dant-vos peixet a tots mentre fora les bombes cauen amb la normalitat de la pluja. La sang mai no és aliena. La història és una successió de morts.